En Biopar València es continua treballant per a garantir el màxim benestar de tots els animals i s'està aconseguint que l'estat d'alarma no afecti l'evolució de les diferents espècies. La primavera anuncia l'època d'abundància en la naturalesa i amb ella també arriba el moment de la nova vida. Així, la preciosa cria de Bongo Oriental suposa el tercer naixement que es produeix al parc des de que va començar el període de confinament. L'equip de cuidadors no podia amagar la seva emoció en aconseguir contemplar i gravar el parc amb un telèfon mòbil, de la qual tots consideraven la joia de Bioparc, perquè és la subespècie en major perill d'extinció de totes les que alberga. Ara, tots tenim l'oportunitat de veure aquests instants, l'enllumenament, com la mare llepa i estimula a la nounada i a la fràgil criatura posar-se en peus i instintivament buscar el seu preuat aliment. El bongo oriental és la subespècie d'antílop forestal africà de major grandària i es troba en perill crític en la llista roja de la Unió Internacional per a la Conservació de la Naturalesa, amb tendència decreixent. La seva presència en la naturalesa es redueix a 4 poblacions aïllades de Kènia, amb uns 70 o 80 individus, segons els últims estudis de 2016, la qual cosa suposa un risc real per a la seva existència futura. Bioparc València s'ha consolidat com a centre de conservació d'aquesta espècie d'exòtica bellesa, en la seva participació en el Programa Europeu de Reproducció, en la qual col·laboren intensament 50 institucions per aconseguir la seva supervivència de forma genèticament viable i, en cas de necessitat, la reintroducció futura en el seu hàbitat. El grup reproductor de Bioparc València, format per un mascle d'11 anys, caní, i una femella de 12 anys, l'EUA, ha aportat a aquest programa internacional 4 cries en 2013, 2016, 2017 i aquesta última. Fins ara, totes han sigut traslladades a altres institucions per a formar nous nuclis de conservació. Cal lamentar que el pare patia una malaltia degenerativa hepàtica en fase molt avançada i va morir el mes de març passat. L'equip del parc se centra ara en vetllar pel correcte desenvolupament de mare i cria, que segueixen de manera natural i molt satisfactori.